I este que veuen així és Juan Manguán, un dels pocs reparadors de màquines de cosir que queden a València. Va aprendre la professió al costat de son pare quan tenia només 12 anys i no té pensat jubilar-se. Avui hem visitat la seva botiga taller que no tanca, tot i ser agost, i cada dia rep més faena. No hi ha secrets en el mecanisme d'una màquina de cosir per a Juan. Fa 65 anys que gira el volant perquè les agulles facin la puntada perfecta. Esta que porta entre mans va vindre de la Dana, plena de fang. Avui l'engreixa davant de nosaltres i ja funciona a la perfecció. Des dels 12 anys a la vora de son pare i fent 12 hores diàries, va aprendre una professió en esplendor. N'hi havia molta empresa que donaven faena a les senyores en casa, però ara ha anat deixant, no queden ni bolseros, ni sastreses. Bordadores que bordaven a màquina no n'hi ha. S'ha perdut la majoria d'oficis. Tot i això, no li falta la faena. No paren d'entrar clients en el ratet d'esta entrevista. A més, aparèixer a TikTok fa unes setmanes ha activat el boca a orella. En el móvil salió que está en activo y yo se me ha estropeado la canilla de mi máquina y digo, pues a buscarle a este hombre. Me pensaba que estaría de vacaciones, pero ni vacaciones, ni jubilación, ni nada, aquí al pie del cañón. Perquè Juan obri cada dia el seu temple de màquines de cosir amb la mateixa il·lusió, tot i saber que professionals com ell es poden comptar a València amb una mà. Hem quedat 3 i jo no estic així per necessitat, sinó estic perquè soc feliç així, soc feliç i aguante el nom de mon pare. Per això, ni parlar-ne de jubilació. L'anar i vindre de les persones i la cadència de les agulles li donen la vida.